Soc en Paraguado, professora del Departament de Sociologia i Antropologia Social de la Universitat de València i membre del projecte InnovaGent. En aquest vídeo, al costat del professor Josep Vicent Pitzer, us parlarem de la segregació ocupacional de gènere a partir de l'anàlisi d'algunes dades. La creixent mobilització laboral de les dones a l'estat espanyol ha estat una constant en les darreres dècades, fet que no s'ha vist modificat per la presència de la primera crisi econòmica i la posterior crisi sanitària. Aquesta evolució de la taxa d'activitat i ocupació de les dones ha estat un fet constatat en tots els països de la Unió Europea, encara que amb major recorregut en l'Estat espanyol. Els nivells d'activitat de les dones han crescut de forma continuada al llarg dels diferents períodes, mentre que en el cas dels homes l'evolució sembla estar més directament relacionada amb els cicles econòmics. D'acord amb l'informe La situació de les dones en el mercat de treball 2023, les dones representen un poc més de la meitat de la població, concretament el 51,4%. Venien a representar el 47,7 de la població activa i el 46,6 de la població ocupada. El procés descrit ha suposat una reducció substancial de la bretxa en la taxa d'activitat d'homes i dones que s'ha modificat des dels més del 30 punts percentuals dels anys 90 del darrer segle a menys dels 10 punts en el 2024. Respecte a la diferència entre les bretxes de les taxes d'activitat d'homes i dones entre l'estat espanyol i l'eurozona, en l'actualitat la bretxa és lleugerament menor en l'estat espanyol enfront de l'eurozona, sent en 2023 de 7,7 punts i 9,1 respectivament. Els processos que hi ha darrere d'aquesta reducció de la bretxa de gènere en la taxa d'activitat són l'augment continuat de la taxa d'activitat de les dones acompanyat d'una disminució de la taxa d'activitat masculina. Una part important de l'activació de la força de treball femení durant la crisi de 2007 ha d'interpretar-se en clau sectorial en relació a les majors oportunitats relatives d'ocupació en sectors feminitzats, però també en clau familiar i en relació a l'incidència de la desocupació en altres membres de la unitat familiar. Dos fenòmens que al seu torn es troben interrelacionats. Amb l'afluència massiva de les dones al mercat laboral i l'augment dels seus nivells de qualificació, podríem estar temptades de suposar que assistim a una presència cada vegada més paritària i àmplia en els diferents sectors i ocupacions. Desafortunadament, la segregació ocupacional de gènere és un fenomen que persisteix i que hem pogut constatar en les dades que presentarem. Estem davant d'un factor de desigualtat que sembla no haver evolucionat suficient i que en alguns casos presenta indicadors de segregació no gaire diferents als de fa dècades. Soc Josep Vicent Pitxer, professor del Departament d'Economia Aplicada de la Universitat de València i membre de l'equip InnovaGent. Com a continuació de l'exposició feta fins ara, analitzaré breument el perfil de les oportunitats laborals a les quals acaben accedint les dones quan assolixen una ocupació. Per tal d'estudiar com es distribueixen les dones en el conjunt d'oportunitats laborals existents en el mercat laboral espanyol, adoptarem una doble perspectiva. D'una banda, la perspectiva sectorial, la qual mostra quines branques d'activitat donen cabuda a les dones ocupades. En altres paraules, quins productes, béns o serveis generen les unitats productives que acaben reclutant dones. D'altra banda, la perspectiva ocupacional, que permet observar quin tipus de tasques realitzen les dones ocupades, siga quin siga el bé o servei produït per l'organització que les ha contractades. Per fer-nos una idea de la situació, tant des d'una perspectiva com des de l'altra, ens cal saber quines són les opcions amb major presència relativa de dones dins la població ocupada. Opcions feminitzades, aquelles on les dones ocupen més del 60% de les oportunitats laborals. I també en quines altres la presència femenina és bastant reduïda. Les opcions masculinitzades, aquelles on les dones cobreixen menys del 40% de les oportunitats laborals veiem quins són els resultats en el cas espanyol. A partir de la taula mostrada, des de la perspectiva sectorial, s'aprecia que a l'estat espanyol en 2021 la presència de les dones en l'agricultura, la ramaderia, la indústria i la construcció és molt reduïda, menor al 30% en tots els casos. Per contra, totes les branques d'activitat del sector serveis, amb l'única excepció de la d'informació i comunicacions, són o bé activitats mixtes, és a dir, activitats amb unes plantilles relativament equilibrades, o bé activitats feminitzades. A partir d'aquesta altra taula addicional, també referida al cas espanyol en 2021, Podem destacar que des de la perspectiva ocupacional, la presència femenina és elevada en termes relatius en dos blocs d'ocupacions. D'una banda, totes les ocupacions no manuals, amb l'excepció de les de direcció i gerència. Unes ocupacions exigents en qualificacions. Es tracta, en aquest cas, de les ocupacions tècniques i professionals, el que en la taula són els grups 2 i 3, junt amb les ocupacions d'oficina, administratives i comptables. D'una altra banda, ocupacions manuals amb poques exigències de qualificacions com són restauració, venda, ocupacions manuals elementals. Per un altre costat, resulta cridanera la reduïda presència relativa de les dones en les tasques de direcció i gerència, però també en totes les ocupacions manuals qualificades. Per completar la meva intervenció, cal que observem la distribució de les dones ocupades a l'estat espanyol en cadascuna de les agrupacions d'activitats i les agrupacions d'ocupacions que acabem de revisar. El resultat és que més del 80% d'aquestes dones treballa en branques productives i en ocupacions feminitzades o mixtes. Així doncs, són molt poques les dones que accedeixen a activitats i ocupacions masculinitzades. I això passa tant en 2021 com 10 anys abans, una mostra clara de la persistència al llarg del temps del fenomen observat. Tot seguit, la professora Emparaguado hi afegirà unes consideracions addicionals per tancar aquesta presentació. Com hem pogut apreciar a partir de les dades, malgrat aquesta institucionalització i socialització de les dones en l'ocupació, els índes de segregació per gènere s'ofreixen d'una revolució estancada, ja que la majoria de dones i homes continuen entrant a treballar en branques d'activitat i ocupació on hi ha un predomini de persones del mateix sexe. La incorporació de les dones a l'ocupació no es dona per igual en tots els sectors ni nivells laborals i es produeix gairebé sempre acompanyat de processos de segregació ocupacional. Les teories de la segmentació del mercat de treball mostren com les condicions d'ocupació poden variar molt d'uns llocs a uns altres. I és aquí on s'observa que l'ocupació femenina, encara que molt dual respecte a la condició d'ocupació, es concentra de manera important en sectors feminitzats i sovint en segments de baixa qualitat en l'ocupació. Aquestes diferents posicions sectorials i ocupacionals que ocupen homes i dones en el mercat de treball es troben en la base de la bretxa salarial de gènere. Estudiar per què persisteix la segregació ocupacional és important, en tant que produeix desiguals efectes en la vida de les persones treballadores i, a més, la principal conseqüència d'aquest fet és que en les ocupacions de dominació masculina, es perceben majors remuneracions, perpetuant-se la producció i reproducció de la bretxa salarial, qüestió que condiciona el benestar material en el present i el futur de les persones asalariades. Us donem les gràcies per la vostra atenció i esperem que us hagi resultat d'interès la nostra exposició.